Hola amics, ja sabeu que aquí a Cocum som uns apassionats de la cervesa artesana i els vins naturals. En concret estem fent una red ale i anem a provar-la, aviam què tal ha sortit. L'obrirem i bueno, en principi això té la seva espumeta, la seva bona olor, el seu bon color i la tastarem. Una mica més d'espuma, però bueno. Boníssima.